però també a totes les lluitadores i els lluitadors que vesteixen els somnis, i aquesta nit especialment al Valeria Pujol. Tu saps com la llum es revela contra estranyes ombres, contra inexplicables silencis. Montserrat Abelló. Tu saps on neix l'eix de la follia. La nit, la set que goteja, l'espera suspesa, un mur de fum, tal com és l'aire de la por. Però també saps de les mans la nostra terra tèbia i de l'espasa dels mots contra el combat de l'ombra i de la llum rebel que arrela els ulls nets i el cor nu d'una teva paraula. Moltes gràcies.